Hi ha molta gent. Sí, tinc vergonya. No passa res. Hola? Alma, Però què fas aquí? no, què fas tu aquí? No, què fas tu aquí? Jo estava explicant un conte. Perdona, però que jo vinc a explicar un conte. Bé, he començat tocant una cançó perquè sempre toco cançonetes abans de començar a explicar un conte. I m'escolti, que es toqui el nas. L'espectacle ja comença, tot està preparat. I m'escolti, que es toqui el nas. Podeu així. I aquest llop es deia Martí. Sí? Quin embolic. Com quin embolic? Quin embolic! Has començat a dir les coses bé. M'agrada el carbassó, les bredes, el coliflor, l'albergínia, no m'agrada la carn. Fins aquí molt bé, Carles. Clar. Sí. Però t'has equivocat, jo no em dic Martí. Que sí que et dius Martí? Que no, que em dic llop. Com? No, a veure, com t'has de dir llop? Els llops, igual que les persones, també poden tenir un nom. 1, 2, 3... Alça, Manela, carnisseria. Ai, som-hi. Ai, atura't, cavall, ara et fiques a cantar. No saps dir una altra cosa? Molt bé, sí senyor. I si el públic pica de mans encara és més bonic, eh? Si voleu, podeu ir cantant amb el soroll de cada animal. Cap de pardals! Cap de pardals? Peso l'esclafat amb olor de cul de ratpenat! Peso l'esclafat amb olor de cul de ratpenat. Sí, peso! Ja veureu. Que surt a volar! Que surti la tapa! Vuela cap aquí! Que jo us agafaré! Ja veureu si no. I aquí totes! Aquí que t'atrapo! Martí, fes-me cas a mi. Un llop ha de cridar i ha de mossegar. Ha de ser molt mal parlat. I quan obres la caixa i mires a dins d'aquest mirall, et veus a tu mateixa, a tu mateix. Sí. I us agrada veure-us a vosaltres mateixes? Us agradeu vosaltres mateixos? Això és el que el Xaiet li volia explicar justament al llop Martí. Perquè cadascú és diferent. I el públic que diu? Perquè cadascú és diferent. Perquè cadascú és diferent. I conte contat, aquest conte... S'ha acabat. S'ha acabat!